l'Ireneu i us convido a tots a venir a provar les extraescolars de bàsquet i multiesport. Serien el dimarts i el dijous. L'horari que faríem seria de 4:30 normalment berenaríem i de 5 a 6 faríem l'extraescolar corresponent, és a dir, bàsquet o multiesport. I a multiesport, durant el curs podríem fer tots els esports que us imagineu. I, clar, practicaríem, futbol, bàsquet, balonmano, molts esports. Us espero a tothom a aquestes dues activitats. Hola, soc l'Ireneu i us convido a tots a venir a provar les extraescolars de bàsquet i multiesport. Serien el dimarts i el dijous. L'horari que faríem seria de 4:30 normalment berenaríem i de 5 a 6 faríem l'extraescolar corresponent, és a dir, bàsquet o multiesport. I a multiesport, durant el curs podríem fer tots els esports que us imagineu. I, clar, practicaríem, futbol, bàsquet, balonmano, molts esports. Us espero a tothom a aquestes dues activitats.